Això era un rei que era rei de mig món. I només tenia una filla, garrida i gentil com el sol. Sempre que anava passejant, l'havien d'acompanyar dos estalls de soldats, un davant i l'altre darrere, amb cambreres i criades per a servir-la. Deixa'm que dius, un davant, l'altre darrere. Com la ploma. La ploma. He de creure, pensar i creure. Per aconseguir-ho. El rei i tothom ja havien perdudes totes les esperances de tornar a veure aquella pobra princesa. Però un dia de matí aparegué en rei un xavalet d'una quinzena d'anys que tenia una cama més curta que l'altra. Senyor rei, Qui ets tu? em dic Joan Cametacurta. I què vols? És veritat. Mana'm una cosa, la que vulguis, per grossa que siga, i te serà accedida, per just una vegada. I de, què se... Encara sono inteso. No se perde, no.